Fa alguns dies vaig poder llegir la informació, per mi molt important, referida a les vacunes contra la Covid. Una informació que abans ens ocupava i preocupava i que ocupava primeres planes de les capçaleres principals informatives del país, però que ara he hagut de buscar en pàgines interiors i que diu el següent. Les vacunes contra el Covid-19 amb ARN missatger, com la de Pfizer o la de Moderna, és a dir, les més populars i nombroses, es poden tornar a congelar sense perdre eficàcia. Ho conclou un estudi liderat per l'Hospital del Mar, l'Institut Hospital del Mar d'Investigacions Mèdiques i la Universitat Pompeu Fabra, i està publicat a la revista científica Vaccins. Recordeu que fa alguns mesos vam arribar a la conclusió de que si no podíem vacunar tot el món, difícil teníem la lluita contra la Covid. I quina era la dificultat de vacunar a les zones més desafavorides del planeta? Precisament la dificultat de conservació d'aquestes vacunes. Per tant, aquest descobriment suposa un abans i un després. I la informació continua dient el següent. Aquest descobriment obre la porta a minimitzar el malbaratament de dosis, amb l'estalvi que això suposa, i podria facilitar l'arribada i distribució de vacunes als països en vies de desenvolupament. Així doncs, la meva pregunta seria: per què els laboratoris d'aquestes vacunes no han fet aquesta investigació? I a mi em sembla que la resposta està força clara. La resposta val milions de dòlars, igual que els milers de víctimes que ha provocat no investigar sobre això. Que vagi molt bé.